29 de març passat, l'exdiputada Mireia Boya va deixar la direcció de la CUP. No es va escudar en la frase típica de motius personals i va explicar públicament les raons. Denunciava que havia estat víctima d'un episodi continuat de maltractament psicològic per part d'un company del secretariat nacional sense que l'organització, deia, fer res per ajudar-la. Aquesta última revelació va causar una certa sorpresa perquè justament la CUP es defineix com una formació feminista. La direcció va explicar aleshores que, de fet, ja s'estava treballant, s'estava elaborant un protocol d'actuació per casos de violència masclista que justament ahir es va aprovar. De les mesures adoptades en parlem ara amb Mireia Bahí, que és membre també d'aquest secretariat nacional i de la Comissió Nacional Feminista. Senyora Bahí, bon dia i bona hora. Bon dia. Podríem dir que els deures estaven mig fets, però no sé si el cas, la situació de Mireia Boya ho va accelerar o això anava en paral·lel? Bé, els deures s'estaven fent, no? Jo crec que la CUP es diferència de la resta d'organitzacions i del món, no perquè no tingui relacions de poder ni relacions patriarcals, amb això hem de ser molt humils, hi ha relacions de poder patriarcals en el si de la CUP, sinó en quines respostes col·lectives es donen. No? I aquest protocol portava 2 anys treballant-se, ja va sortir a l'Assemblea Nacional de Dones, que vam fer el 2018 a Ribes, en una Assemblea Nacional de Dones que ja es va veure la necessitat de tenir una eina d'abordatge de violències masclistes com el protocol, que nosaltres l'entenem que és una eina tant de reacció, quan ja no hi ha res a fer, com de prevenció. Després, si vols, hi podem entrar. I que aquesta Assemblea Nacional també ja, d'alguna manera, ja posava els objectius, no? Un protocol reparador, un protocol amb una dimensió de transformació col·lectiva i, en definitiva, un protocol que pugui respondre a una organització gran com la CUP i que pugui estar a l'alçada del que s'hi dona. Tot i així, com sempre, és un repte, no és una qüestió senzilla. Ara entrarem en alguns dels detalls, perquè efectivament en el document es diu que no es vol respondre a una voluntat punitiva, sinó a una assumpció col·lectiva de responsabilitats per erradicar violències masclistes. Però, Mireia Bahí, que una formació com la CUP, que ens ha acostumat a tots a normalitzar el parlar en femení, que es defineix com a feminista, necessiti fer aquest protocol, què ens està dient? Què vol dir? Vol dir que declarar-se feminista no és una etiqueta, no? o no és un títol. Això nosaltres, molt humilment, no? N'hem après dels moviments feministes. Hi ha gent en aquest país que ens porta anys llum de feina, no? Però quan una organització es declara feminista vol dir que està disposada, no? A assumir contradiccions, està disposada a visualitzar relacions de poder i relacions patriarcals i que està disposada també a assumir contradiccions, sinó també a mirar-les a la cara, no? A tenir la capacitat de respondre col·lectivament a això. Dèiem, que cap espai en aquest país se salva, no? De fet, la CUP es caracteritza normalment perquè sempre fa les coses de forma pública, no? I això sempre t'exposa molt més. Però si anéssim a preguntar a la resta de partits polítics o a la resta d'organitzacions d'aquest país sobre les agressions masclistes, les relacions de poder, el patriarcat i les respostes col·lectives, segurament ens en portaríem més d'una sorpresa. No? Clar. Però que la CUP digui que és feminista és que està disposada a posar-se davant del mirall, no? Fins i tot un mirall públic, i a dir, sí, nosaltres tenim relacions de poder patriarcals i la diferència és que nosaltres estem disposades, no, a resoldre-les col·lectivament, mirant sempre a l'estela els moviments feministes i amb moltíssimes altres organitzacions que ho han fet abans que nosaltres i, per tant, amb molta humilitat. Ara vostè parlava de, no? Segurament si en parléssim amb d'altres partits polítics, els hi consta si és el primer protocol d'aquestes característiques que aprova una organització política? I després també, quines serien les particularitats, no? En el món de la militància, però també en l'exercici de càrrecs públics, quan parlem de masclisme? Bé, organitzacions polítiques amb protocols contra les agressions masclistes i amb, diguéssim, amb eines, no? per fer una transformació feminista de les relacions, n'hi ha moltes. Una altra cosa són els partits polítics, que això jo no tinc constància que cap partit polític hagi posat sobre la taula un protocol contra les agressions. Una altra cosa són plans d'igualtat, que nosaltres també en tenim un. De fet, el Pla d'Igualtat que es va fer era una de, també, a part de l'Assemblea Nacional de Dones, no? Una altra de les eines que donava o que posava sobre la taula la necessitat de tenir un protocol.
Ara, jo no en soc conscient, però no voldria, diguéssim, dir alguna cosa que no sé. Pel que fa a la segona pregunta que feies, no? A com en l'espai militant, no? Com s'aborden aquestes relacions de gènere, clar, nosaltres, el nostre protocol segueix un esquema molt clar, que és la visibilització, no? La visibilització de les agressions de les relacions de gènere. Per això, cada cop que una dona, no, denuncia, sigui públicament o sigui pels canals interns, no, pensa que la Comissió Feminista ha gestionat uns 18 casos ja, cada cop que una dona denuncia està contribuint, no, també a fer una CUP més feminista. Per tant, deixa'm enviar una abraçada des d'aquí a totes les dones que tenen la valentia de fer-ho. Per tant, un primer pas de visibilització, un segon pas de reparació, de restauració, no, del dolor causat, i això pot tenir moltes formes, des d'un pronunciament públic a alguna, no, algun gest davant de la persona agredida, i després amb un esquema de no repetició, no? Visualitzem, reparem perquè no es repeteixi. Aquest és un esquema que s'ha tret, no, dels moviments feministes, l'han tret de moltes altres organitzacions que han hagut de reparar dolor en situacions de conflicte armat o en situacions de tortura i vulneració de drets molt forta, i és un esquema que, per una banda, té una dimensió de transformació col·lectiva, que és una de les coses que nosaltres posem com al primer pla, no? Nosaltres volem garantir una organització que sigui segura per les dones, no? I una organització que col·lectivament es responsabilitzi de que el patriarcat és un problema de tots i de totes. I també és important perquè és un esquema que en si mateix ja genera una transformació que et posa en un altre lloc, no? I que, per tant, el mitjà mateix ja està ubicant les relacions, no? Perquè relacions de poder n'hi ha sempre, amb una lògica molt més horitzontal, amb una lògica molt més, això que dèiem, de responsabilització. Aquí la clau no és que ningú tingui draps bruts, no? La clau és que la gent tingui la capacitat, de forma individual i col·lectiva, d'assumir errors, d'assumir privilegis, de treballar-se'ls, de mirar la cara al poder i al patriarcat, i de col·lectivament transformar-ho. Anem una mica a la lletra petita. Mireia Bahí deia, no respon a una voluntat punitiva, però sí que es parla, per exemple, de pèrdua de càrrecs, d'expulsió de la formació, en els casos més greus. En quines circumstàncies, en quins casos, podríem estar parlant d'una pèrdua del càrrec o d'una expulsió de la militància o de l'organització? Clar, quan nosaltres diem que té una voluntat reparadora, en cap cas volem dir que no es fa res, no? O en cap cas volem dir que les mesures no responen a la gravetat de les agressions. Llavors, aquest protocol, com la majoria de protocols feministes de resposta a les agressions, té com una gradació d'agressions, va per graus, i, per tant, una resposta de conseqüències. Aquí és molt important el criteri de proporcionalitat, no? De que la resposta sigui proporcional a l'agressió que s'ha fet, i el que nosaltres identifiquem o hem identificat fent una lectura actual i cap al passat és que tots els càrrecs nacionals i locals electes de la CUP, tota la gent que pugui tenir un càrrec tant en òrgans interns com amb una cara més pública, ha de passar per una formació i ha de tenir uns certs estàndards, no? Era una cosa que fins ara no la teníem i, per tant, que a nosaltres ens sembla molt important perquè és una d'aquestes mesures que pot garantir la corresponsabilització. I després, per altra banda, en els casos més greus, això, la veritat és que no és matemàtic, perquè llavors tens agreujants, tens dimensions com si s'ha repetit o no, però diguéssim que quan tu identifiques, no?, quan la comissió identifica els casos més greus, aquí, evidentment, hi ha una mesura d'expulsió, clar que sí, hi ha coses que no es poden tolerar, no? I una agressió masclista que sigui considerada molt greu i que la persona agredida li estigui costant moltíssim, no?, la reparació i el tornar a estar bé, no?, el curar-se, no?, d'alguna manera, tant individual com col·lectivament, requereix també mesures proporcionals però dures, no? Això és una dinàmica molt que nosaltres l'hem après molt del moviment feminista, no? El moviment feminista, jo crec que si una cosa ens ha ensenyat, o jo me'n sento molt identificada, no?, és que no cal cridar més per fer les coses ben fetes, no? No cal semblar més dures per estar donant les respostes que s'han de donar, no? I en aquest cas,
Ja li asseguro que no li puc explicar detalls, però en aquesta organització ningú li tremola la mà si s'ha d'expulsar algú, si s'ha d'expulsar militants, perquè entenem que el principal element a garantir és que sigui un espai segur per a les dones i que, per tant, en aquest sentit, la responsabilitat col·lectiva també passa per si algú ha comès agressions greus, doncs que l'assumeixi. Mireia Vehí, entre les actituds que es consideren masclistes, sí, n'hi ha moltes, pel que hem llegit, que tenen a veure segurament amb els debats en assemblea. Abans feia referència a vostè al sistema de funcionament, que a més és molt públic, no? Interrompre, ignorar, no escoltar, apropiar-se de les seves idees, ridiculitzar... Això són comportaments que entenc que si els han posat negre sobre blanc en aquest protocol és perquè els tenen identificats, que passen? Sí, sí. De fet, totes les persones que m'estiguin, no, que ens estiguin veient i militin en algun espai, o fins i tot a la feina, no cal ser militant, diguéssim, d'una organització política per en un espai, perdó, per en un espai col·lectiu que es donin aquest tipus de dinàmiques que normalment són molt petites i molt invisibles i que prenen importància en el moment en què es repeteixen molt. És a dir, que ningú s'imagini, no, que estem en un espai, en una reunió, i si ara tu m'interromps a mi i tu ets un home i jo sóc una dona, no, aquí ja de seguida es posarà l'etiqueta de m'has agredit, no? Sinó que imagineu-vos... A vegades la línia, per això li deia, repetitiva... La línia és molt fina en aquests casos, clar, no? Com ho faran, la línia això? Fina, no? Clar, nosaltres el que plantegem són dues coses, no? Evidentment, com a dona, és a dir, des de la perspectiva d'una dona, denunciar una agressió no és una cosa senzilla. Vale? Per tant, nosaltres ja partim d'una lògica en la que quan algú denuncia una agressió és que el nivell de patiment i de dolor és alt. Vale? Llavors, una mica per desmuntar la idea de que qualsevol pot fer servir el tema de les agressions així gratuïtament. I en segon lloc, el tema és que quan una dinàmica d'invisibilització, de desacreditació, de no fer cas, es repeteix molt en un espai tancat on són les mateixes persones qui es relacionen, això, en clau de relacions de poder i en clau de disposició i composició de l'espai, pot ser considerat una agressió masclista o més que una agressió masclista, això també el protocol regula relacions de poder. Vale? Llavors, pot ser considerada, en aquest cas, una relació de poder mediada pel patriarcat en el que les dones són sistemàticament apartades. Això es pot donar o no, però sí que ho hem volgut posar perquè aquesta idea ha estat molt criticada, però potser perquè els espectadors ens entenguin, dels micromasclismes. Uh-huh. Nosaltres entenem que diguéssim que els micromasclismes o les petites demostracions de relacions de poder patriarcals són el que sostenen després les agressions grosses, no? Allò que després doncs, potser sí que pot ser més identificable. I deia, no? Per una dona denunciar és molt complicat, i això nosaltres ho hem vist molt, no? Perquè, a veure, perquè t'exposes, no? Perquè t'exposes a explicar una situació en la que tu et fa patir, perquè et fas vulnerable, etcètera, etcètera, no? I el protocol parteix, aquest i la majoria de protocols feministes, diria que tots, de que la versió de la dona no es qüestiona. És a dir, això és una cosa que s'hereda de les tradicions de dret contra les discriminacions en tots els àmbits, però que l'estructura, no, i les condicions estructurals i materials són tan contràries a les relacions de poder en termes patriarcals i igualitàries, hi ha tantes coses, no, que condicionen, i això les dones que ens estiguin sentint segur, no, que si ara pensem en tots els moments durant el meu dia, no, a la feina, a casa, al carrer, en el que jo se'm recorda o em sento dona en clau de discriminació són moltes, i per tant, com que entenem que és tan complex i hi ha tants elements que ens porten aquí, que el que hem de fer és garantir que quan algú té la valentia d'assenyalar una relació de poder patriarcal, sigui petita o sigui una agressió grossa, nosaltres el que hem de garantir és que aquesta versió no es qüestiona, no? Perquè no sé si recordeu, ara me n'estic anant, però no sé si recordeu el cas de la Manada, que quan aquella noia té la valentia de denunciar tots els mitjans de comunicació i demés, es va generar una dinàmica en la que se la qüestionava ella, una adolescent que estava explicant una situació de violació col·lectiva, no? Uh-huh.
me n'estic anant a un cas molt exagerat, però perquè la gent entengui el per què mai es qüestiona la versió de la víctima. Mireia Bahí, abans ens deies que s'estava treballant des de feia temps. El fet que Mireia Boya fes públic el seu cas va ser notícia. Ella va denunciar que la direcció de la CUP no li va donar suport davant aquest maltractament psicològic que va denunciar. És veritat, això, Mireia Bahí? A veure, la Mireia va denunciar un cas d'agressió, com tu molt bé has dit, i a més fent un exercici d'autodefensa feminista, una cosa que es fa bastant, va voler fer-ho públic i explicar-ho. No? Per això abans deia que totes les dones que denuncien i que tenen la valentia d'explicar que viuen situacions d'agressió de relacions de poder són de facto una contribució a la transformació de l'organització. Jo, si em permets, no entraré en els detalls del cas perquè el cas s'està gestionant ara mateix, a més s'està gestionant amb superprofessional, no? Que això també és una cosa que surt al protocol i que és tot un debat als moviments feministes, si hi ha d'haver superprofessional o no en la gestió d'agressions. Nosaltres hem considerat que era positiu per a una organització com la CUP, i com que està en gestió i hi ha un equip professional també treballant-ho, em permetràs que no entri al detall i que un cop el cas estigui resolt sí que, si vols, podem parlar de com va anar i de quines són les valoracions. Per descomptat. Sí, sí, sí. No, perquè no et vulgui contestar. No, per descomptat, i a més ha de ser ella també que em vulgui parlar. Però la pregunta seria, amb aquest... Seria un cas per aplicar aquest protocol i si s'apliqués en aquest cas estaríem parlant d'una de les sancions greus que abans comentava d'expulsió? Seria un cas per aplicar aquest protocol tots els casos en perspectiva de gènere, no tota relació de poder en perspectiva de gènere, el protocol serveix. Vull dir que aquest i tots i molts altres. Però en quant a la gradació, no, de l'agressió, permet-me que tampoc m'expressi. I ho faig, en primer lloc, perquè, com deia, s'està gestionant, i en segon lloc, perquè hem de ser... Una d'altra de les coses que regula el protocol és que hem de ser una mica curoses, sobretot la gent que està al voltant de la persona que ha decidit denunciar, no? La persona agredida, perquè l'explicar, la gestió de la informació, el quan puc estar al centre o no, és una cosa que té molt a veure amb com se sent la persona agredida, en el benestar, no? i en el dret en decidir, no? En cada moment quin tempo ha de tenir aquesta resolució. Per tant, permet-me que tampoc entri en aquest detall. Mireia Bahí, gràcies per atendre'ns. Com dèiem, un document acabat de sortir del forn, podríem dir-ho així, i innovadors i original pel que fa a un partit polític que el posa sobre la taula. Gràcies i bon dia. A vosaltres per permetre'ns parlar de protocols feministes. Gràcies. Són 5 minuts els que falten perquè siguin a les 9. El temps.